Benvinguts a aquest programa Mirador. Avui tenim una notícia que ha sortit just des d'aquest mateix dijous. S'ha fet notícia i és que en Jordi Alcaide, un jove de Roses, ha estat escollit president de la secció local de Junts per a Roses. Jordi, benvingut. Moltes gràcies. És recent la notícia. És de, sortida del forn. Sortida del forn, no? Perquè tot just el procés el vau iniciar divendres passat, dijous vau presentar la candidatura, divendres, i entre dimarts i dimecres, o no, dimecres i dijous, ara ja tot electrònicament i molt modern, es fan les votacions. Correcte. I amb una acceptació per part dels vostres militants molt i molt gran, no? Perquè jo crec que la majoria ha obtingut un 95% i fins i tot un dels membres de la Junta el 100%, no? Explica'm primer com te sents. Bé, content i a la vegada doncs, també és com una responsabilitat extra, no? Al final, Junts per Roses i el que havia sigut abans doncs, també doncs, el partit d'on ve, no? Que és Convergència i PDeCAT, doncs, són uns partits que han sigut molt importants doncs, pel municipi de Roses, han governat durant moltíssims anys, no? I per tant doncs, és una responsabilitat extra, que estic molt content perquè la gent doncs, m'ha donat una confiança important, no? Amb un aval doncs, pràcticament unànim per tota la militància, i per tant doncs, a partir d'aquí doncs, content a més de l'equip que porto a l'esquena. Sí, perquè dius tu un partit que ha governat, un partit que la legislatura passada en coalició amb Esquerra va governar i aquesta està governant amb els socialistes. És més, el tercer any de la legislatura fins i tot tindreu i ostentareu l'alcaldia d'aquest poble, no? Exacte, és així, així figura en el pacte que vam fer amb el Partit Socialista i amb gent del poble. Es va presentar més gent per accedir a aquesta presidència o va ser l'única no, candidatura? No, la meva candidatura va ser l'única, no? Juntament doncs, amb el meu equip. També és una cosa que, evidentment, això vam parlar-ho doncs, amb reunions prèvies, amb diferents afiliats, també amb el president sortint, amb en Lluís, amb el qual tinc una magnífica relació i que durant el mandat passat vam col·laborar doncs, de forma molt estreta. I per tant, doncs, en aquest sentit, estava tot molt consensuat. No? D'aquí també el resultat i l'aval majoritari de la militància. Sí, perquè amb l'equip pràcticament portes la gent que fa molt de temps que està al capdavant que havien estat regidors o que està al capdavant de Junts per a Roses, fins i tot hi ha els tres regidors que estan a l'equip de govern. I després són membres coneguts com la Montse o en Pere Joanola, que havien estat ja regidors també a l'Ajuntament de Roses, no? M'he volgut envoltar de gent amb experiència. Al final tinc l'edat que tinc, vull dir que tampoc tinc molta experiència a nivell polític, tot i que porto molts anys de militància doncs, en partits i sé com funciona doncs, un partit, però sí que m'agrada doncs, envoltar-me de gent que té experiència. No? El que sí que és important, doncs, que, i això sí vull deixar-ho clar, és que hi ha hagut una reforma important pel que fa a la manera de funcionar com a partit. Si fins ara doncs, l'executiva tenia molt de pes, amb certa raó i amb molt de fonament, pel fet de que Junts era un partit nou, o sigui, vam néixer a la pandèmia, per dir-ho així, nosaltres, no? I Junts per Roses també. I per tant, en aquest sentit, per dir-ho així, una bona casa, necessites uns bons fonaments, i això es fa només a partir d'una executiva doncs, forta, que és el que teníem en l'anterior mandat, quan en Lluís era president. Ara crec que estem a una altra etapa, ja hem superat l'etapa de consolidació del partit i hem de fer l'etapa de creixement del partit. I això doncs, implica obrir-se a la militància, implicar-los molt més en la presa de decisions i també a la resta de ciutadania. Quan parles de creixement, en aquests moments, com està Junts per a Roses pel que fa al nombre de militants? Ara mateix som aproximadament una cinquantena. L'únic que Déu-n'hi-do. Sí, però aquesta variable crec que és poc important, des del meu punt de vista. No? Tu pots tenir 50 militants sí, però o 60, simpatitzants, sí. O 60 i després tenir un resultat dolent en unes eleccions. I això pot passar-te. Per tant, el que hem de fer no és tant, des del meu punt de vista, créixer en militància, que sí que ho hem de fer i considero que és important, però el que sí que, sobretot, considero del tot rellevant és afegir més persones a la causa del nostre projecte. Simpatitzants. Simpatitzants i persones que simplement doncs, ens recolzin doncs, durant les eleccions, sí, perquè creguin 50, que el nostre projecte és el millor. 50 és un número important, perquè moltes vegades hem parlat i Junts, o quan fins i tot éreu, no éreu un altre partit, fins i tot quan era Convergència i Unió,
tampoc hi havia tants de militants. No, no, amb Convergència hi havia hagut moltíssims més militants. Sí, però aquells que pagaven el carnet no tants. Això ja no ho sé, era molt jove, això potser, i no ho desconec, però aviam, sí, són una cinquantena, no et podria dir el nombre precís ara mateix, perquè tampoc tinc les dades, perquè com que m'han elegit avui matí no tinc dades de res encara. Però... Quants han votat? El 70% han votat. El percentatge de votació, el 70%. Està bé. Està bé, és una alta participació, també. I després tot ha canviat molt. Tu ets partidari d'aquest sistema que es fa ara, que votes online o, diguéssim, tot electrònicament, o és més bonic allò amb una reunió, es posa a la urna... És més bonic, més emblemàtic, amb una reunió. I mira que a mi la part digital ja m'agrada, L'únic que això té un avantatge molt important, dic la part digital, que és que, per exemple, doncs, qualsevol persona que tingui un mínim dubte o que no estigui d'acord amb una persona que es presenta en un determinat càrrec, doncs pot no votar-la. Això en una assemblea sempre ha sigut una mica més complicat, perquè si és amb alçada, doncs està cohibit. Jo personalment, de les votacions amb alçada, no hi crec perquè no són democràtiques. Perquè en el moment que aixeques la mà... hi ha molts d'interessos, hi ha moltes coses que no són clares. Jo, la democràcia és vot secret, amb una urna. Jo, personalment, si hagués hagut de triar doncs, el mètode d'elecció, hagués preferit aquest, el d'urna, no? Però, ja dic, al final la participació també és molt més elevada, potser via telemàtiques, perquè aquell dia a l'assemblea no hi pots assistir perquè et trobes malament, i no pots votar. En canvi, amb el mètode telemàtic, tothom que ha volgut ha pogut votar en qualsevol moment durant 24 hores. Se sap amb el vot aquest electrònic qui ha votat aquí o no? No, o no, és totalment secret, anònim, això. És secret, és anònim. Això és la democràcia, home. Això és totalment perquè anònim. Perquè votes lliure. Si les vots amb alçada no són vots lliures. Bueno, tot i la teva joventut, 28 anys, però ja portes molts anys a Junts, canviaràs moltes coses a la teva presidència? Hi ha hagut coses que la teva joventut te fan veure que no estan del tot bé? És a dir, ja he explicat que un dels meus primers punts era canviar el que és l'organització i passar el que és el motor del partit de l'executiva als afiliats i a la militància i que la gent participi d'una forma més directa doncs, en reunions que farem doncs, de caràcter mensual per comentar coses del partit i comentar coses també de l'Ajuntament. I això és un dels punts importants que capturaré endavant. Després també doncs, hi ha altres punts que sí que vull destacar, com és per exemple el tema de la comunicació, que mirarem de portar-la molt millor que com la portem fins ara, no? Amb mitjans de premsa, també amb les xarxes socials. I després doncs, altres punts també que són importants, com és el contacte directe amb la ciutadania i amb les entitats de Roses, que és una cosa que vull reforçar en els propers 4 anys. L'assemblea o aquesta junta que ha sortit nova ara, participarà molt de les decisions dels regidors que estan a govern o això és independent dels regidors que governen? Mensualment, no dic l'executiva, dic que el conjunt dels militants i simpatitzants ens reunirem per parlar dels assumptes que van a ple i pels assumptes que són transcendentals de Roses per a veure doncs, exactament si van d'acord amb la línia que hem marcat en el programa electoral, que per a algú serveix, i després també doncs, per a veure exactament doncs, quines són les decisions que es van prenent a l'Ajuntament i veure si es poden modificar o fer aportacions de caràcter positiu. Sempre les aportacions han de ser de caràcter constructiu, en aquest sentit. Cada quan es renova aquesta Junta o escolleix nou president? Ja per anar clar. Els estatuts em sembla que posen cada 2 anys, si no tinc mal entès, ara m'ho hauria de repassar, però no ho tinc clar, em sembla que són cada 2 anys. O sigui, que de moment... Sí, perquè els congressos són cada 2 anys i per tant, doncs... Sí. O sigui, que de moment per 2 anys... Almenys tens... per 2 anys, crec. Per 2 anys, almenys, no? Que duri. Però bueno, Jordi, moltes felicitats per la part que et toca que t'hagin escollit com a nou president de Junts per a Roses i crec que tens feina per endavant, no? Moltes gràcies, moltíssim, això segur. Per tant, doncs, a treballar fort amb tota l'executiva i resta de militants. Pues avui el que volíem era presentar-los al nou president de Junts per a Roses, una notícia que, com ell mateix ha dit, ben sortida del forn. I amb vostès pues, els emplacem fins a una altra edició d'aquest programa, El Mirador. I Jordi, gràcies per haver vingut aquí a donar aquesta primícia. Moltes gràcies a vosaltres.